tenia mal pírcing, l'he deixat allà davant. I què ha passat, aquest noi de m'ha sobte? cridat. M'ha tocat un premi de 295 euros i una peça de roba del Desigual. Què passarà quan arribis a casa avui? Doncs que el meu xicot dirà, on passen tantes bosses? Què has fet? I no s'ho creurà, no s'ho creurà.